Doncs ja el tenim aquí, ja ha arribat, s'ha plantat aquí al mig dels dos. Ha passat de fer de speaker amb la gorra, s'ha tret la gorra? Sí, és veritat. El programa no vas amb gorra, el programa. No, el programa vas sense gorra. El veiem amb gorra quan parla amb el Juanjo en els Peguis. Producció me la pot passar. Ara m'ha fet dubtar. Tenim la gorra? Aquí està. Arriba. Vinga, així és com si heu vingut al municipal del Guinardó l'heu vist així. Exacte. Així literalment, amb la gorra al revés. Algú em va preguntar, per què porta la gorra al revés? Per què? Perquè és Ketchum. Perquè del dret et fa un cabezón bastant important. Una bona almendra. Ja tinc una bona almendra. Dic, tirar-la cap enrere, que no es nota tant. I jo, com que sóc home històrics, tot i que em porti dos, a mi em diuen t'has de posar la roba que et donem? I jo me la poso sencera. Mitjons, bambes, pantalons, el polo i la gorra. La gorra està molt bé per la gent que ha de salvar el sol. O per fer un níquel, no? Un birdie, també va molt bé. Però a partir d'aquí la gorra una mica de tontos. No. Bé, la gent que va en gorra en interiors, diguem-ho clar. El que passa que si m'haguessin regalat una bufanda no me la poso, ja t'ho dic ara. Una bufanda o una dessuadora no me la poso. Molta calor, per la calor. Pensava que és per friqui o alguna cosa així. No, home. Val. El loco està ahí, no. A veure, doncs, a la Cleca... Què tenim? Normalment venim verges, avui més o menys sí que sabem què hi ha perquè... Perquè avui idea, a bé, no? Hem d'anar seguint, exacte. Per on comencem? Comencem i acabem, Bé, acabem com vam començar, que és amb la Cèlia, prenent el sol. Li passa gent per davant i li dona igual, a més. Sí, li ha passat al Nil, el porter de l'Europa, i acabem amb ella perquè sabem que... Bueno, no ho sé res, però entenc que comença vacances i anirà a algun lloc en platja, tot i que aquí ja n'ha tingut la seva particular. De fet, em sembla que comença vacances literalment quan tirem els crèdits, quan tinguem al final ja comença vacances. Desapareix. Llavors ja estarà basada a prendre el sol perquè aquí ha estat tota la setmana de punching. Ha fet una pretemporada, no? Sí. Com a mínim a les vacances espero que no estigui pobre gravant gols en vertical i tot el que ha estat fent aquest. Dient-li als xavals de la platja, pots xutar, a veure si que et gravo, Què més tenim? Tenim avui ens ha visitat, portem tota la setmana, però avui més que mai, Riqui Puig. Ostres, directament des dels Galaxy. Encara està als Galaxy o no? Recuperant-se d'una lesió greu de potser vingut de Sutton, que podria ser. I aquí el veiem en imatges, Riqui Puig, que en realitat és l'Artur, un dels companys... El Little, un dels companys de... Tio, m'estàs fotent el mic. Li diuen... No, és que... Estic fent així. Come. Companys de voluntari. I a més és jugador del juvenil D, del Martinenc. Podem saber per què li diuen Little? Perquè és molt jove. No sé. Porta el 57 al juvenil D. Va passar una... El tenim aquí ara el veurem. Va passar una cosa divertida. Quan vam gravar un vídeo de promo del torneig en què entrava un cotxe al camp, el Roger conduint així una mica a una mà, creuant els braços. Tu fas tu furiós. El RAC em va trucar que em cancel·len el carnet de conduir. I hi havia un moment que estàveu tots bevent unes cervecites i ella en tenia una i li vaig dir, noi, tu... Quants anys tens? Major d'edat. I no, sí, clar, però vaig tenir aquell moment d'espera que potser gravem una cosa que no tocaria. És la típica de que n'aparenta 12. Per això. Potser li demanen el carnet, no? Com Riqui Puig. Com Riqui Puig, de veritat. Riqui Puig que tenia els coixins brodats amb les seves inicials, recordem això a casa seva. No sé si Little té també coixins brodats. Estem parlant d'algú que no és aquí ara mateix, que és molt lleig. Match ego, sí, de Riqui Puig aquí. La Cleca cap a Riqui Puig, no hauria dit mai. Hola, Riqui, què tal? Des de Los Ángeles. Tenim més coses, no? Sí. Precisament, seguim amb els voluntaris. La final, avui hem vingut abans, ens has convocat abans per preparar-ho tot. A 5, mitja hora abans, tampoc és. Preparar-ho tot i els voluntaris han passat l'estona ballant. S'han deixat anar l'últim dia. Distensió. Com és això? Sabes que llega el fin de semana y te pones a bailar, o es jueves. Exacte. Sí, perquè no... Home, jueves sí, no? No, jueves sí, però sabes que llega el fin de setmana. Dijouendres en català. Potser Josep Maria Gené diria dijouendres. I què ballaven? Una que li agrada molt a la Glòria, la nostra càmera. Ja saps quina és, no? Superestrella, que potser ha sonat 3.400 vegades a la setmana, potser? Cada cop que sonava, la Glòria ballava. Si t'agrada pots fer que sí amb la càmera, i si no t'agrada pots fer que no amb la càmera, que és una cosa guapíssima. Fantàstic. Ha quedat clar. És un vídeo que podem veure a TikTok, oi, diria? Sí, exacte. L'ha fet la Cèlia, entre sol. Entre toma i toma de sol. Què farà la Cèlia el dia de l'eclipsi? Problemes, Sí. No sé si l'enganxarà, però és veritat, sí. Que potser es posa a plorar i tot. On estàs, Sol? I per acabar, era una reclamació que ens feia, una crida que ens feia la Mireia, la nostra companya, que era saber què passa darrere de la càmera, de les dues càmeres que tenim fent el programa, i aquest és el resultat. Passen coses, Passen coses. Sí que és cert que potser no ha estat el dia que més han reaccionat,
però han passat coses, s'han rigut, es reien durant el programa, hi havia molta broma, sobretot quan et posaves en jardins. Exacte, filosòfic també. Ens serveix també per mencionar la gent que no surt en pantalla, però que ha sumat, potser més que nosaltres, l'equip de premsa, la Glòria Fernández, l'Oriol Porcar, el Jorge Vázquez també. L'Oriol amb 30 anys d'experiència en realització. Sí, correcte. L'Steven Spielberg del Martinenc. I també comandat per l'Alfred Porcar Fido, que és el director general del Martinenc, però era el productor. I el Nacho Ferreno del DG. És que el problema de dinoms és que sempre hi ha algú que se'n va. Òbviament, darrere també hi havia els col·laboradors que no estaven en pantalla. Que estem esperant per entrar. Era molt cabron, perdó, el dia que estaves enganxat a la càmera perquè anava veient les seves reaccions com mirava a càmera. Ho podeu recuperar en el programa 4, si no m'equivoco. Sí. I ja està, poca cosa més. Avui ha estat... Cert que ha estat un dia fluixet de cleques. Jo me'n puc endur una perquè quan he hagut de llançar l'himne nacional de Catalunya he volgut moure una cosa i els ordinadors són traicioners i ha sonat l'entrada dels jugadors. Ha sonat dos cops l'himne. L'inici de l'himne. No calia dir-ho. I ens toca que ens fonin ara, no? Exacte. Ara ve l'última també fonada del nit d'històrics d'aquest any.